independència del nostre país. Aquest és un acte que organitzem conjuntament Reus Digital.cat i la plataforma República i Concòrdia, acte també el qual donen suport a l'Assemblea Demòcrates de Catalunya, Esquerra Republicana a Reus, Primària Reus, Òmnium Cultural, l'Associació d'Advocats Voluntaris el d'Octubre, Junts per Catalunya i el PDeCAT. Un acte, per cert, que conduirem els periodistes Jordi Garcia i el servidor en Marc Busquets. Abans de començar i d'explicar-vos com hem distribuït el temps que tenim per endavant, deixeu-me dir que a l'exterior trobareu un parell de caixes per poder-hi abocar, si això desitgeu, fons per poder costejar les despeses d'aquest acte i, si hi hagués algun benefici, serà destinat a alguna entitat de caire social. Dit això, ara sí, com organitzem la trobada, com organitzem aquest debat? D'entrada, ja ho veieu, tenim un parell de ponents, de seguida els presentarem, cadascun dels quals aportarà idees a favor o en contra de la independència. Posteriorment, tots dos també tindran l'ocasió de mantenir un petit duel dialèctic i posteriorment també us obrirem la paraula a vosaltres. Dit això, ara sí, si us sembla bé, comencem presentant el primer dels ponents. A la meva dreta s'encarregarà de presentar els arguments contraris, en tot cas, a la independència de Catalunya. Ell és Josep Joan Moreso, catedràtic de Filosofia del Dret a la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. És llicenciat en Dret per la Universitat Autònoma l'any 1983 i doctor en Dret també per la mateixa universitat l'any 1988, en ambdós casos amb premi extraordinari. En els últims anys, la seva recerca està dedicada als fonaments filosòfics del constitucionalisme en un àmbit on convergeixen la teoria jurídica, el dret, la filosofia del llenguatge, la filosofia moral i política, la teoria social i, finalment, també la teoria de la democràcia. Ha publicat diversos llibres, més de 200 articles i ha supervisat fins i tot una vintena de tesis doctorals. Destacar, finalment, també que entre 2005 i 2013 va ser el rector de la Universitat Pompeu Fabra de Barcelona. Des de 2013 és el president de l'Agència de Qualitat de les Universitats de Catalunya. Senyor Moreso, gràcies per ser nosaltres. Posteriorment, sisplau, sí. Dit això, ara cedeixo la paraula al Jordi perquè introdueixi el següent ponent, l'Arnau. I l'altre ponent, el ponent del sí, el tenim més a la dreta, a l'extrema dreta meva, per dir-ho d'alguna manera, i es tracta d'Arnau González Vilalta, nascut a Barcelona l'any 1980, és professor del Departament d'Història Moderna i Contemporània de la Universitat Autònoma de Barcelona i autor d'una quinzena de llibres sobre història de Catalunya, d'Espanya i de l'Europa d'entreguerres, especialista en política parlamentària, diplomàcia i qüestió nacional. Actualment treballa al voltant de la mirada diplomàtica sobre Catalunya dels anys 30 del segle XX. Ha publicat textos tan interessants com Catalunya bajo la vigilancia, el consulado, el fascio italiano de Barcelona, 1930-1943, publicat l'any 2009, i Amb ulls estrangers, quan Catalunya preocupava Europa, diplomàcia i premsa internacional durant la Guerra Civil, aquest publicat el 2014. Però les seves obres més recents són El proceso separatista en Catalunya, Anàlisis de un pasado reciente, 2006-2017, i Tumulto, Meditacions sobre l'octubre català de l'any 2017, així com també ha dirigit el comissariat de l'exposició En Catalunya Independent, Geopolítica Europea i Guerra Civil Espanyola 1936-1939, que s'ha pogut visitar al Memorial Democràtic de la Generalitat de Catalunya a Barcelona entre el setembre del 2017 i l'abril del 2018. Cedim el primer dels torns de paraula al doctor Moreso. Té uns 12-15 minuts aproximadament per exposar els seus arguments. Endavant, quan vulgui. Gràcies. En primer lloc, vull agrair als organitzadors de l'acte i en especial al senyor Josep Sierra, que m'ha involucrat en aquest acte des d'abans de l'estiu, perquè en realitat és una gran idea, en la meva opinió, en un ambient com aquest, afable, comentar les qüestions i tractar de ser una mica més, posar més raó i potser una mica menys d'emocions i una mica més de seny i una mica menys de rauxa a tot el que ens envolta des de fa ja alguns anys al nostre país. D'altra banda, jo fa molts anys que visc a Barcelona i en aquest sentit
soc barceloní, però no soc de Barcelona, sinó de Tortosa, i per tant, apropar-me al sud de Catalunya sempre m'agrada una mica, i a més encara tinc més raons perquè tinc un germà que ha vingut avui aquí a Reus, per tant, hi ha coses que m'uneixen amb aquesta ciutat, que a més sempre he estat, no, però els tortosins, que som d'una ciutat, com dir-ho, episcopal i plena de capellans i abans militars, potser ja no tant, Reus era al contrari, no? Reus era una mica l'expressió i he estat durant temps d'una societat una mica més civil i articulada i com voldríem que fos la nostra societat. Bé, com només tinc 12 minuts, és una mica de flaixos, no?, el que els puc dir. En primer lloc, jo vull dir, jo me referiré als inconvenients que té la independència, els inconvenients que té sobretot un procés que vulgui ser una secessió unilateral. Perquè jo no sóc un defensor dels estats, per si, els estats no tenen en cap sentit, malgrat que algun bisbe ha dit això, cap valor moral. Els estats són instruments per a garantir els drets dels ciutadans i construir les bases del seu possible desenvolupament personal. No tenen altra justificació. Els estats no tenen altra justificació, no són fins en si mateixos. Per a una persona com jo, des del punt de vista de la concepció que tinc, només les persones són fins en si mateixos. Els estats són instruments i, per tant, les fronteres, tots ho sabem, són un fruit de la història, són arbitràries i no tenen cap justificació més que servir aquests objectius. I això ho vull dir d'entrada perquè la meva posició aquesta ho ha estat sempre i per tant, no sóc un defensor de cap unitat essencial de res, en aquest sentit. Dit això, dividiré 5 minuts per a cada cosa, en dues parts els inconvenients que veig al procés. Uns són inconvenients de la viabilitat del procés i els altres tenen a veure amb la justificació. Uns, la viabilitat del procés vol dir quan realitzable és el procés, com un procés de secessió, sobretot si, com en algun moment, es porta unilateralment, és viable. Això té, en el cas de Catalunya, problemes endògens i problemes exògens. El problema endògen més important, es poden sortir més coses, és que no és clar encara que hi hagi una majoria suficient per a això. I això s'ha dit molt, segons com es faci, pot posar en perill la cohesió social del país. Mai havia passat, per exemple, fins ara, que el partit més votat al Parlament de Catalunya de les últimes eleccions sigui un partit que ha estat totalment en contra no només de la secessió, sinó d'amples coses que s'havien aconseguit totalment. Poso un exemple només d'això, molt ràpidament. La llei de normalització lingüística i les lleis que van establir que tots els funcionaris de la Generalitat de Catalunya havien de conèixer el català, com sembla bastant més que raonable, era una llei que sempre es van aprovar per unanimitat. I ara, en canvi, el partit que és majoritari, majoritari minoritàriament, però que té la minoria majoritària al Parlament de Catalunya, està en contra d'això, ho acaben de dir. Per tant, això és un problema que veurem com ens en sortim, i jo diria que és un problema endògen. Però potser més important que els endògens siguin els exògens, no? Era obvi que no hi havia reconeixement internacional, era obvi que no hi havia viabilitat dintre de la Unió Europea, sobretot si es feia com una secessió unilateral. Si es feia unilateralment, no la hi hauria, no hi havia, jo mai vaig creure que hi havia cap manera de fer-ho. Hi havia gent que creia de bona fe que sí, però no sé posats en què. I no ho dic per dir-ho, vaig parlar amb els representants, vaig tenir la possibilitat de parlar en algunes ocasions amb els representants de Catalunya, a Brussel·les, a Alemanya, etc., a Berlín, jo sempre els vaig dir que no ho veia, però ells potser creien que sí. D'altra banda, com quedarien en un procés de secessió unilateral les relacions comercials de Catalunya? Això poques vegades es parla, però per exemple, dels territoris que rodegen Catalunya, el territori al que Catalunya exporta més és Aragó, que té 1.200.000 habitants, més de 10.000 milions d'euros, més que a tota França. Més que a tota França. Mirin, això sí que és rellevant. És creïble que si hi hagués un procés en tensió i unilateral aquesta relació es deterioraria? Jo crec que és més que pensable que es deterioraria. I això és un problema. És a dir, Catalunya respecte a la resta d'Espanya té una balança comercial favorable espectacular.
espectacular. I això ho posaríem en dubte, almenys al principi. No dic per sempre, això òbviament no és per sempre, però almenys al principi ho posaríem en dubte. O, per exemple, la relació amb Llatinoamèrica. La relació amb Llatinoamèrica passa perquè Barcelona és part d'aquesta comunitat, en sentit ample, Hispània, com es vulgui, i ells ho veuen així. Jo conec molt Llatinoamèrica, ho veuen així, però a banda que jo la conegui més o menys, quan venia cap aquí escoltava Catalunya Música al cotxe, Catalunya Música, i sortien uns directors d'orquestra uruguaians que estan preparant una representació a Barcelona del Requiem de Mozart. I els dos deien quan els agrada Barcelona, quan important és Barcelona per a l'imaginari latinoamericà. I és important en la mesura que el senten seu. Per exemple, una dada, la meitat dels estudiants estrangers a Catalunya, universitaris estrangers, són latinoamericans. La meitat. Això ho podríem mantenir, de que si Catalunya ara sorgís sortís d'aquesta situació? Bé, és una pregunta a fer-se, és una pregunta que té sentit. Si ho podríem mantenir. Jo, aquests són els problemes de viabilitat, per dir-ne alguns. Els problemes de justificació. Una primera cosa, perquè jo crec que això s'ha confós una mica i que té a veure amb la justificació jurídica. Moltes vegades s'ha confós, i crec que això és part del problema amb alguns debats, el que s'anomena dret d'autodeterminació en el que s'anomena dret a la secessió. El dret d'autodeterminació està clarament reconegut per Nacions Unides, per a tots els pobles, i en aquest sentit no hi ha cap dubte que Catalunya el té i és un poble. Això no hi ha cap dubte per al dret internacional. Però el dret d'autodeterminació, que està a la Declaració de Drets Humans de Nacions Unides i que està a la Carta de Nacions Unides, també està a la Carta de Nacions Unides a integritat territorial dels Estats. El dret d'autodeterminació, que està a la Carta de Nacions Unides i a la declaració, per a Nacions Unides no representa el dret a la secessió. El dret a la determinació els pobles el poden exercir en algunes condicions, els pobles que han estat colònies abans i han estat dominats, i aquests sí tenen un dret unilateral amb la secessió, i els altres l'exerceixen amb el vot i amb la seva participació política. I no hi ha a la Carta de Nacions Unides un dret unilateral a la secessió, amb l'excepció, hi ha diverses resolucions que ho diuen, d'aquests pobles colonials que han estat colonitzats i que han estat vulnerats als seus drets. Això és la doctrina del dret internacional, això és la doctrina dels tribunals internacionals. Per tant, confondre les dues coses, com si el dret d'autodeterminació fos el dret de secessió, és una mica enganyar respecte al que diu el dret internacional, perquè el dret internacional diu exactament el que jo els estic dient, sense cap dubte. Per tant, el Catalunya té el dret a la determinació, sí, però això no significa que tingui el dret a la secessió unilateral. Està a Catalunya, tinc cada 3 minuts, tinc. Està a Catalunya en aquest moment, a Girona i avui a Barcelona, potser el teòric més important sobre la secessió del món, que és Allen Buchanan, que ha fet un curs a Girona, que tenim altres obligacions, no podem anar a tot, però que segur era molt interessant, i que ahir va donar una entrevista interessant a VilaWeb, i ell ha classificat les estratègies per a justificar la secessió d'un país en 3 estratègies. L'estratègia, diguéssim, de la reparació, ell diu remedial, remeiera, es diu a vegades, però em sembla un català forçat, això a mi. L'estratègia de la reparació, l'estratègia identitària i l'estratègia plebiscitària, que té a veure amb el que aquí s'ha anomenat el dret a decidir. Ell no creu que l'estratègia identitària i l'estratègia plebiscitària tinguin capacitat de justificar la secessió. Per què no ho creu? Això només ho puc explicar molt ràpidament, però després ho explico millor si de cas. La identitària no ho creu perquè les societats actuals són molt multiculturals i saber on comença la cultura catalana i la identitat catalana és molt difícil. I forma part València o no? I si forma part València haurien de poder votar els valencians, i alguns ho volem, que som de la frontera amb València, i alguns ho voldríem, no? I així, és molt difícil establir en societats multiculturals quines són les identitats per a dir que a cada nació li correspon un estat. Jo a vegades, per fer-ho gràfic, als meus alumnes els dic
Mentre els estats són com un quadre de Mondrian, en el sentit que les fronteres estan clares, les nacions són com un quadre de Pol, que no estan clares les fronteres. I per tant, aquesta estratègia no serveix. L'estratègia plebiscitària, l'estratègia que diu que si la majoria dels habitants d'un territori que és part d'un estat i és viable com a estat, majoritàriament volen separar-se, tenen una raó democràtica per fer-ho, i això és el que va defensar sempre el dret a decidir, sota aquest nom, té el problema conceptual, i que es puguin fer coses, té el problema conceptual següent, el problema conceptual que jo dic a vegades el problema matriosca, de les nines russes, el problema que qui és qui diu, qui decideixen, que la Vall d'Aran entra o no, València entra o no, i uns altres diran, i per què no Espanya? Si Espanya vota majoritàriament, doncs Espanya no vol. I uns altres diuen, per què no posem Portugal? És a dir, tu no tens manera on aturar-te a la línia de la matriosca. Conceptualment no la tens. No se sap per què aquests i no uns altres. I això és un problema de justificació. Per això ell es queda en la reparació. I ell en els llibres havia dit sempre que l'estratègia de la reparació serveix o bé quan ha hagut una invasió recent, una ocupació d'un territori d'un estat, o bé quan ha hagut una vulneració massiva dels drets humans, i això ho diu a l'entrevista que a Catalunya no es dona, o bé quan ha hagut, i diu això no ho sé, o bé quan ha hagut un expoli econòmic, i això no ho sé, ha dit, no ho sé, hauria de saber més, això podem parlar-ne després, o ha afegit una cosa que abans no deia, o bé quan hi ha una posició totalment immobilista per part de l'Estat a negociar. Això és el que ara ha afegit. Què puc dir jo d'això? Què justificaria això? Jo crec que la qüestió en això és que la unilateralitat ha de ser un últim punt, un últim. I s'ha de tenir una majoria més clara. No ho dic jo, un independentista com és Salmond a Escòcia, en una entrevista important va dir: jo aconsellaria que Catalunya no faci servir això de tenir pressa, perquè jo he tingut molta paciència i en tenir pressa no se guanya aquesta batalla. Això, Salmond, que tenia majoria absoluta al Parlament escocès, dues majories absolutes. No de vots, val, però que tenia majoria absoluta al Parlament escocès. Però ell mateix veia això. A més, si ell hagués pogut, ell volia no un referèndum en dues opcions, sinó en tres, no? Això segurament sortirà després, però jo tinc dubtes. Jo he defensat sempre, tinc dues coses, he defensat sempre la via de l'opinió consultiva del Cor Suprema del Canadà, que és la via de la concòrdia i del diàleg, la via que diu que el govern central, el govern del Canadà, té una obligació constitucional, i jo crec que això es pot dir aquí també. El govern de Madrid té una obligació constitucional incomplerta pel govern del PP, reiteradament, ho dic amb claredat. Una via té una obligació constitucional de negociar de bona fe quan el Parlament d'una província, en el cas del Canadà, una comunitat autònoma aquí, manifesta amb claredat aquesta voluntat, però la comunitat autònoma, la província, l'entitat territorial, té també l'obligació de fer això sense prendre decisions unilaterals. Les decisions unilaterals, diu la Cort Suprema diu això, són sempre il·legítimes. Una unilateral és sempre il·legítim. Això és una mica la posició que defensaria respecte a Catalunya. Seguir-ho intentant d'aquesta manera, tractar de buscar una solució, si no es troba, inclús pot ser la secessió, però, òbviament pactada. Per què? Perquè jo crec que el gran error, això si acabo, dues coses només, el gran error és, en la meva opinió, el gran error de Madrid és haver cregut que això es pot resoldre amb el dret sense la política. Això és un gran error. I el gran error, jo crec, de fa un any, i de les lleis del 6 i 8 de setembre, és haver cregut que es pot resoldre amb la política sense el dret. I, per dir-ho així, una cosa que va dir una vegada Norberto Bobbio, que era un professor de la meva matèria molt rellevant a Itàlia, va dir: el dret sense la política és buit, però la política sense el dret és cega. I aquesta frase que m'agrada a mi, perquè aquest ressò kantià, m'agrada.
Vull dir una altra cosa també, en la situació en què estem. Jo, per això ho vull dir taxativament, ho crec i ho he escrit, i vull dir, jo crec que en la situació en la que estem, amb persones a la presó usant fins a l'extrem d'una manera injustificada la presó provisional i acusats de delictes que no hi ha cap versemblança que això pugui ser provat, de la manera que ho fan, és molt difícil el diàleg. Jo crec que una condició del diàleg hauria de ser arreglar aquesta cosa. Jo aquest estiu vaig llegir la poesia completa, perquè està molt ben traduïda al català, d'una poeta russa que el recomano, Anna Akhmatova. I diu uns versos en els que acabo ara que m'agraden especialment perquè venen el cas que diu senzillament no m'avelleix cantar el so que fan les claus de les presons. Gràcies. Gràcies, Josep Joan. 16 minuts. Clavat. Perfecte. Dit això, seguim la paraula a l'Arnau González, aviam si ell també és tan precís i també doncs, tot just fa aquests 15 o 16 minutets. Ja veurem si sóc tan precís. Ja per començar, per anar directament, crec que les posicions que defensen l'autodeterminació, però també la independència, és a dir, no equiparant-ho, es plantegen l'acceptació de que hi ha un conflicte, que hi ha un problema i que la humanitat és complexa. I qui nega aquesta realitat, aquesta situació conflictiva, s'està negant a intentar gestionar la complexitat de la societat catalana. Això és com, no sé si coneixen la pel·lícula clàssica de Kurosawa, Rashomon, és a dir, hi ha un assassinat, però és igual, és un fet en qüestió, hi ha tots els punts de vista. En aquesta qüestió hi ha molts punts de vista, és evident, però que hi ha un assassinat, però que hi ha un fet, un problema, és absolutament inqüestionable. I el que no podem fer, i és el que es fa des de la política espanyola, sigui d'un partit o d'un altre, és dedicar-se a fer el fotògraf. És a dir, faig una foto del conflicte, del problema, d'aquesta societat complexa, faig fins i tot una exposició de fotografies, però em quedo aquí. Arriba Sebastián Salgado, fotògraf brasiler, fa unes fotografies molt maques, en blanc i negre, i diu, pues mira, aquí passa alguna cosa, ho veuen les fotografies, i me'n vaig a fer una altra cosa. I el que no es pot fer és deixar les coses podrir-se. És a dir, s'han d'enfrontar els reptes, els conflictes, i acceptar la complexitat, i això és el que no s'ha estat fent. Jo crec que vivim en una certa estabilitat falsa, és a dir, el món occidental, el món actual, des del final de la Guerra Freda, viu en una estabilitat absolutament mancada de realitat, i el que fem és agafar els conflictes, anar al banc i demanar una hipoteca, i gestionar-los poc a poc, perquè en són mínimament digeribles, però en canvi no afrontem mai el conflicte en si. I això és un problema, pot derivar hipotèticament en realitats molt més complexes, i s'ha solucionat al llarg del segle XX i XXI de maneres, fins i tot al llarg del segle XIX, de maneres molt civilitzades en gran part del continent europeu i de Nord-Amèrica. Els britànics a mitjans del segle XIX van crear els dominis, el Canadà, Austràlia, Nova Zelanda, i els van donar la pràctica independència. El domini venia a ser una autonomia, però va acabar sent una independència. Els noruecs van independitzar, els danesos ho van permetre a Islàndia, també ho tenen permès a les Feroe i a Groenlàndia. És a dir, hi ha molts exemples, evidentment, el cas del Quebec i d'Escòcia, on la llei el que fa és adaptar-se a la realitat, a les necessitats de la política. És evident que una societat complexa del món contemporani sense lleis no és res, perquè necessitem uns codis mínims per anar circulant per aquest món i per relacionar-nos, però s'han trobat les fórmules hi són. Quins avantatges crec jo, més enllà d'això, que pot comportar la independència? I són opinions personals, evidentment, que no deriven de cap posicionament de partit ni res similar. I jo crec que en un procés de secessió, evidentment, si fos pactat i acordat i reconegut per tothom seria molt millor, però en un procés de secessió d'independència s'obren possibilitats de transformació social, cap a la dreta, cap a l'esquerra, quan sigui, que en aquests moments en el món en el qual vivim semblen absolutament tancades. És a dir, el fet de moure una frontera ens pot portar a moure d'altres realitats. És evident que un hipotètic estat català es podria fer des de dalt. Si tenim present, i si no ho situo, si tenim present la unitat d'Itàlia el 19, Cavour,
primer ministre de Piemont, ho podia fer tot ell, el rei del Piemont, però també hi havia Garibaldis i Mazzinis per allà. És a dir, quan es trenca una estructura de manera civilitzada, s'obren opcions a la ciutadania de participar a la definició de marcs que van més enllà d'una frontera o d'una bandera, que van més enllà de senzillament canviar un passaport per un altre, i que obren, per tant, i no estic parlant aquí d'una revolució, ni de la revolució russa ni de res, sinó que obren marcs de participació i d'obligació de la ciutadania de participar. Segona idea que llenço aquí i que poso sobre la taula. Jo no crec en el paper moderador de les monarquies. No crec en la monarquia. I tornant a l'exemple italià, quan el rei d'Itàlia, soc historiador, fer referències a la història, quan el rei d'Itàlia, Vittorio Emanuele III, que va ser el que va deixar que Mussolini estigués al poder durant 20 anys, va acabar defenestrant a Mussolini l'any 43, quan s'acaba la Segona Guerra Mundial, ell està amb els vencedors, però es fa un referèndum. Es fa un referèndum i la monarquia italiana és desallotjada del poder i el Savoia se'n va a casa seva. En canvi, el rei d'Espanya, els Borbons, van ser restaurats gràcies a una aliança del pare de Joan Carles I amb el dictador Francisco Franco, i mai s'han volgut sotmetre al referèndum. Per tant, jo crec que en una república catalana, evidentment, ens estalviaríem la monarquia com a model que va de dalt a baix. I no em serveix el referèndum de la Constitució del 78, perquè evidentment era un tot o res difícil de gestionar i impossible de dividir. Connectant amb aquesta qüestió de la monarquia, jo crec que una república catalana, i de fet ho fa la Generalitat de Catalunya, des que existeix a l'any 80 i prèviament amb Tarradellas, gestiona de manera molt més eficient el passat. És a dir, estem veient els últims mesos escenes lamentables sobre si trauran el cadàver de Franco o no. És a dir, no hi ha polítiques d'estat a Espanya per gestionar no la memòria històrica, sinó la història, ja no parlo de la conquesta d'Amèrica, sinó del segle XX, de manera raonable. I això trobo que és un element essencial en una república catalana, i ho dic perquè la Generalitat de Catalunya ho fa. En canvi, a Espanya no. I això comporta que en debats, no com el nostre, que és civilitzat i que som gent educada i que ens escoltem, tot acabi en la famosa reducció a Hitler. I això, és a dir, dues persones discuteixen, en aquest cas sobre aquesta qüestió, i al cap de tres o quatre interpel·lacions una a l'altra apareixerà Hitler. Aquesta apel·lació constant per part dels contraris a la independència, al nazisme, al feixisme i a Hitler, que és molt poc contestada i que té una certa correlació també amb, des de l'independentisme, difatxa feixista a tot espanyolista, doncs no ens porta a res de positiu. I la Generalitat intenta fer una política raonable d'anàlisi del passat. En canvi, tots els governs espanyols, d'un partit o d'un altre, no ho han fet. Són una república catalana, allò ideal, evidentment, seria possible que passés, però jo crec que no passaria de cap de les maneres. Una altra qüestió que crec important per intentar valorar les conseqüències que podria tenir una independència de Catalunya seria el futur de la llengua en la qual estem fent aquestes intervencions. Si jo crec que la llengua catalana no té viabilitat sense l'Estat, no comptem el Coprincipat d'Andorra, perquè bàsicament perquè no li fem cas, i allà està, però no li fem cas. Si fos membre de la Unió Europea tindria molta més transcendència, però la llengua catalana en un estat català, en la República Catalana, tindria molt més futur. És evident que és producte de la situació del català, és producte de la nostra pròpia manera de gestionar la llengua, de les imposicions exteriors per part dels diferents governs espanyols i, evidentment, de la globalització. Però el que jo proposo és, una Catalunya independent hauria de ser un pont de llengües. És a dir, Catalunya, per intentar reforçar i fer sobreviure aquesta llengua que parlen també al País Valencià i a les Illes Balears i uns quants allà més al nord i a l'illa de Sardenya, hauria d'esdevenir una llengua pont a través de la qual Catalunya es convertís en un territori extraordinàriament plurilingüe, sobretot contactant amb el francès que el tenim aquí dalt, amb el portuguès que el tenim allà. Per tant, jo crec que sense un estat català, la llengua catalana morirà lentament. Durant els últims 100 anys hem viscut una Catalunya monolingüe, a principis del segle XX, que parlava només en català, però ho escrivia pràcticament tot en castellà.
períodes d'expansió del català als anys 20 i 30, períodes de repressió absoluta i d'intent d'imposició i de genocidi lingüístic, i després una realitat canviant producte de la immigració, de la qual la meva pròpia família en forma part. I per tant jo crec que és des de la independència des de la qual podríem gestionar aquesta complexitat. Evidentment podríem caure en problemes i en intents d'erradicar una llengua o una altra, però jo crec que seríem capaços de gestionar-ho. És a dir, un dels greus problemes lingüístics que hi ha a Catalunya és la manca d'un debat exclusivament intern. I en aquest debat intern, i com deia el Joan Josep, refereixo als votants i els diputats i els membres de Ciutadans, que han qüestionat els consensos. Però crec que seria des de la independència des del qual podríem argumentar de manera clara quin tipus de societat cultural, lingüística, volem. Perquè la qüestió, en definitiva, i es parlava ara de les argumentacions factibles o no per justificar l'autodeterminació, la secessió, és que l'espanyolitat no està oberta. Jo no l'he vist oberta mai. I fins i tot l'espanyolitat catalana no s'ha deixat expressar mai com una espanyolitat més en el context espanyol. I en canvi la identitat catalana, producte d'aquesta complexitat, jo crec que encara està per construir. Podria ser una fa 150 anys, o fa 200, o fa 100. Però ara mateix, avui, aquí, les persones que som aquí en aquesta sala i en aquesta ciutat i en aquest país són molt diferents. I la identitat catalana està oberta a construir-se. En canvi, l'espanyolitat es tanca exclusivament en uns elements, en uns tòpics, i no permet. I de fet, recordo Madrid fa un any explicant que no s'ha pogut ser espanyol a la catalana. I això no s'entén. I aquest és un dels elements que crec essencial. I vaig acabant, perquè no m'he mirat el rellotge, no sé quants minuts porto, vaig parlant, per tant. Per altra banda, cal políticament tancar l'argument de que Madrid és culpable de tot. És a dir, que és evident que totes les sobiranies, tots els poders polítics, avui en dia conviuen amb estructures supranacionals, internacionals, i fins i tot les ciutats tenen, en el context europeu mediterrani, la voluntat quasi bé de superar els estats i de passar del seu marc. Però la política catalana viu massa de l'apel·lació a la crítica a Madrid. Sempre és culpa de Madrid. Cal ser adults, cal gestionar-se uns mateixos, cal assumir les pròpies responsabilitats. I això no es pot fer en el marc de l'estat espanyol. En els últims 100 anys, 150, el catalanisme ha intentat transformar Espanya, conquerir Espanya, viure dins d'Espanya, però com si no hi visqués al marge. Durant el pujolisme, construir un estat dintre de l'estat. Tot això han sigut subterfugis per no acceptar, per una banda, que si es vol aquesta via, dintre del marc i de la cultura política espanyola, s'havia d'anar cap a la independència, i per altra banda ha sigut una certa manera d'aïllar Catalunya d'Espanya. És a dir, si ens aïllem, marxem, si no, no ens aïllem. Després parlaré del reconeixement internacional i en podem parlar, i tanco amb una qüestió més. Jo crec que la política espanyola i sobretot els sectors més conservadors tenen una carència manifesta, i crec que manifestada públicament i fins i tot amb cert orgull, de convicció democràtica. És evident que dins de la societat catalana, en els últims 100 anys i avui en dia, hi ha moltes persones que comparteixen posicionaments de governs autoritaris, de governs durs, d'un poder central, executiu, fort, davant dels projectes independentistes o fins i tot de l'esquerra. Però el que podríem dir la dreta catalanista, com a mínim en els últims 40 anys, la Lliga, la Guerra Civil i el cop de Primo de Rivera és diferent, però ha tingut una aproximació molt més real a la democràcia. La qualitat de la democràcia a Espanya, no estic parlant d'aquelles crítiques d'Espanya, Turquia, no, però la qualitat en el sistema polític espanyol de l'assumpció de la democràcia com un marc jurídic, filosòfic, cultural, en el qual s'ha de poder expressar tot, no està de cap de les maneres assentat. És a dir, la societat catalana, venint de la industrialització, ha tingut moltes més complexitats. L'obrerisme, el món rural, hem tingut moltes més complexitats i això ens ha fet ser més plurals després de matar-nos durant dècades. En canvi, la societat espanyola, sobretot des dels sectors més conservadors,
catòlics al voltant del Partit Popular, però també de Ciutadans, partit nascut a Catalunya i que ve de Catalunya, no han acceptat el sistema democràtic com un marc a partir del qual jugar. I això els porta a una mena d'argumentació a partir de la qual el que deia Buchanan es fa molt present, perquè no es pot discutir de tot, perquè no tot és factible de portar-ho a la pràctica, perquè les lleis es diu que mai permetran un fet, una situació, i això evidentment impossibilita, i de fet el que plantejava estudi després hi anem, és que tots els projectes d'ampliació de l'autonomia que podrien ser unilaterals en el sentit que un territori dintre d'un estat i jo vull assumir més competències, són també anul·lats. Home, però clar, si vostè no em deixa ampliar-me dins del propi marc, què he de fer jo? És a dir, es fa molt difícil establir un debat com el que podem tenir avui aquí nosaltres quan una part transcendental i essencial de la política espanyola no assumeix un marc mental en el qual tots hi podem entrar. I acabo amb dos exemples, i acaba entrant també la principal força de centre-esquerra. La ministra portaveu del govern espanyol fa uns dies tornava a parlar de la ficció de les fake news de les imatges de l'octubre. Clar, això impossibilita un debat. És a dir, intel·lectualment és impossible fer un debat com el que aquí fem quan algú a l'altra banda diu això. És impossible. Clar, quan jo et nego a tu absolutament la realitat, el que dèiem, allò Rashomon, mira, i dic, bueno, les imatges hi són. D'on prové aquella policia? Per què està agredint? Si els vots són legals? És una altra cosa, és el debat. Però negar el debat en si és el problema més transcendent. I per altra banda, exemples clars, ho buscava abans, la Constitució, per exemple, en el País Basc, Euskadi, als anys 70, als 78, no va superar el 50% de suports favorables, va haver-hi més abstenció. És a dir, hi ha tota una sèrie d'elements que no es qüestionen mai. I això impossibilita un debat raonable. Jo crec que realment estem en un cert cul de sac, en un cul de sac intern a la societat catalana i, evidentment, amb l'Estat, però de difícil resolució. Jo tinc, podem tenir molts arguments a favor o en contra de la independència, però el problema és que aquests arguments no es posaran sobre la taula. El problema és que no es poden posar sobre la taula. I crec que aquest és el problema. Més o menys diria que m'he senyit. Pràcticament han empatat els dos ponents, 16 minuts pel senyor Moreso, 15 pel senyor González Vilalta. Bé, doncs després de les dues ponències que m'ha escoltat, una a favor i l'altra en contra, ara iniciarà, diguem, un petit debat entre els dos ponents que hauria de començar el senyor Moreso, diguem, amb rèplica sobre la ponència del senyor Vilalta. Sí, ho faig veure a gust. Jo estic molt d'acord amb moltes coses que ha dit l'Arnau. Vull dir, matitzaré algunes coses que hi ha potser alguna diferència o que jo no subscriuria tota la, diguéssim, rotunditat de la seva afirmació, però hi ha coses que ha dit que estic d'acord i començo per aquestes. No ho hem dit perquè tots ho sabem, però va, això arranca d'una decisió del Tribunal Constitucional del 2010 que no aprova un estatut que havia estat votat pels catalans, aprovat al Parlament de Catalunya, aprovat i rebaixat, passat el d'allò no, de guerra, el cepillo de guerra el 2006 i després aprovat pels catalans, no? Per tant, la cosa ve... Jo crec que això és un gran error, culpa del PP, clarament, perquè el PP va fer la campanya, no només perquè va presentar el recurs, òbviament, sinó perquè va fer una campanya confonent campanya contra l'Estatut en campanya contra Catalunya, confonent deliberadament, deliberadament. Era una cosa que és trist de dir, però jo soc jurista i els ho puc assegurar, és trist de dir, però de fer a la pràctica el que va fer el Tribunal Constitucional és políticament monstruós i va crear una dificultat enorme, jurídicament no molt rellevant. Aquesta és paracol, jurídicament no molt rellevant, perquè no canvia. Jo he preguntat a constitucionalistes, especialistes en això, però com seria la situació si hagués aprovat tot l'Estatut? Més o menys igual. Llavors, és a dir, llavors per què? Llavors per què haver fet això? Per tant, el govern de Madrid ha tingut això. I els tics autoritaris de la dreta espanyola, i sí, per tant la mancança del govern espanyol són certs. Són certs, de fet,
això un arrossegant des del segle XIX, i per això està regulat així el delicte de rebel·lió. Per això està regulat en aquesta pena enorme i en aquesta obertura, perquè això ve de com ho feien al segle XIX, on la història d'Espanya del segle XIX i el segle XX és una història d'exiliats. D'exiliats perquè els apliquen el dret penal dels altres, perquè persegueixen, i en això estic d'acord amb ell, perquè ell és historiador, sap més que això, però perquè persegueixen la discrepància política amb el codi penal. I això, per exemple, no ho fan els britànics. No ho han fet mai, els britànics. Per tant, hi ha molt que compartim, per tant, acceptar la complexitat seria el primer punt. Jo estic d'acord, matitzo algunes coses en la meva opinió. Una cosa sobre la monarquia menor. Òbviament, la monarquia no té cap justificació en una societat contemporània. Això qui ho pot dir? No té cap justificació. Que una persona tingui uns determinats gens no hauria d'habilitar per a tenir una posició d'aquesta rellevància. Ara, dit això, la política, això és el problema de l'Arnau, la política i l'història són molt complicades. Si tu mires l'índex de desenvolupament humà de Nacions Unides, entre els 10 primers països, 6 són monarquies. Bueno, és a dir, algo ha passat en això. Però resulta que les monarquies escandinaves, sobretot, que són les que fan aquesta cosa a banda de Gran Bretanya, òbviament del Regne Unit, les monarquies escandinaves s'han sortit. Han aconseguit una cosa i, vull dir, això és quan Juan Carlos, l'anterior rei, va ser més intel·ligent, va ser això el que va fer. Va fer veure com si aquí sempre hagués hagut una democràcia com la Noruega. Diguéssim, sortint amb el primer ministre socialista, Felipe González, que estan amics, això li va sortir bé. És una matització el que vull dir, és una paradoxa, això, una paradoxa, jo crec que no té cap justificació, però crec que a la vegada que en alguns casos és avui, per algunes coses, encara que no la té. Però això, a mi no importa molt, diguéssim, s'acaba molt aquí, que s'acabi, no crec que això sigui del que depenem. Jo no sóc tan optimista, no sóc tan optimista com Arnau, en que una independència activaria una transformació social en la direcció que ell diu. És a dir, hi ha coses que a Catalunya han fet millor en aquest període de democràcia, però coses que no han fet tan bé, com altres. Han fet millor el sistema de salut. Tothom diu que el sistema de salut és molt bo, i jo crec que és veritat. Han fet millor el sistema de salut. Han fet millor el sistema universitari. Ell és professor de l'Autònoma, jo soc professor de la Pompeu Fabra. Hi ha tres rànquings importants al món, només aquesta val. Tres rànquings d'universitats importants al món, que són el de Xangai, es diu, el Times Higher Education, és igual, això és que vaig ser rector, per això ho sé. I el QS. Doncs, el primer a Xangai és la Universitat de Barcelona. El primer al QS és la Universitat Autònoma de Barcelona. El primer al Times Higher Education és la Universitat de Pompeu Fabra. D'Espanya. Per tant, algo hem fet bé. Però altres coses no l'hem fet tan bé. Per exemple, l'educació primària i secundària no l'hem fet tan bé. A l'educació primària i secundària estem la setena o vuitena comunitat. Ja sé, és més complex, aquí hi ha més immigració, hi ha moltes coses, això. Hi ha moltes coses, però no ho hem fet tan bé. Altres ho hem fet millor. Per tant, no estic segur que això significaria una transformació. Això depenia de nosaltres, totalment. Això depenia totalment de nosaltres. Tenia totalment de la Generalitat, totalment. És a dir, i els altres ho han pogut fer en els mateixos estris. Per tant, jo, la veritat, no estic tan segur que això activaria una transformació social en la direcció que compartim, Arnau i jo, en la direcció que compartim. Tampoc estic segur de que la nostra dreta hagi estat històricament, Arnau. La nostra dreta era la Lliga, i la Lliga va donar suport a la dictadura de Primo, es va carregar la llei de conreus de col·lectiu, va fer totes les coses que hi ha hagut de la dreta més conservadora. O no? Sí, històricament. No, històricament. Del 70. Ah, bueno. Ah. Bueno, sí, del 70, com ha tingut una posició tan, diguéssim, minoritària aquí, depèn, sí, o si tu dius que la dreta és Convergència, que és la... Sí. Convergència és un partit totalment democràtic, és d'una tradició democràtica indiscutible, això és obvi i això, però dic, la història no m'ho sembla tant. Però
dit això, que són, ja dic, matisacions, jo vull fer una reflexió que no ha sortit molt al debat aquest, de veure amb el català i això, no ha sortit molt al debat aquest, i que crec que en unes declaracions que va fer fa dos anys, després no ha dit res perquè el van tirar tots a sobre, va fer Raimon, el cantant Raimon. I ningú el va entendre del tot bé, i va posar dubtes, ell va posar dubtes sobre la independència. Jo crec que el futur de la cultura catalana també passa per València i per les illes, no només passa per Catalunya. És a dir, València va ser la ciutat més important de la cultura catalana al segle XV, que és un segle d'or. I la més important amb diferència, perquè Barcelona estava en una crisi enorme, no cal ni dir-ho, i València va ser amb diferència, amb els escriptors millors que mai ha tingut la llengua catalana, Ausias Marc, Joanot Martorell, fins a arribar a Isabel de Villena, pensadors com Joan Lluís Vives, Ximenis, que era gironí però vivia a València, dos papes controvertits, els Borja, però dos papes, eren poderosos, vull dir, València és potser la ciutat de la cultura catalana que ha sigut en un moment més important. Si Catalunya fos independent, se'n sortís, jo crec que la cultura catalana a València i a les illes quedaria molt debilitada. Això és una qüestió controvertida, però quan ho vaig dir a l'estiu a Prada, i vaig causar una mica de polèmica, els de la Catalunya Nord van donar la raó. Van venir després i van dir, escolteu-lo perquè passarà com aquí. Té raó en això, té raó. Si es queden a un altre estat, estan perduts, perquè ara mateix qui té la força per defensar la cultura, la producció dels llibres en català, l'activitat realment és entorn de Catalunya, i és Barcelona qui té la força. Per tant, mirem-nos-ho també així. Potser hauríem de fer un procés que sigui... Ell demanava més complicitat, Raimon demanava això, més complicitat. I, bueno, se li van tirar a sobre a Canyat, perquè Raimon és un indiscutible, no? Com podem discutir Raimon? No, és un indiscutible. Però jo crec que ell, jo potser perquè estic més prop de València, tinc aquest sentiment. A vegades dic una cosa, això és anecdòtic, però jo vaig anar a un institut que era l'únic de la comarca, i al meu institut de Tortosa hi havia gent de Vinaròs, de Morella, de Valderroures, que són tres comunitats diferents. Tots aquests serien estrangers. Si nosaltres fóssim independents, no passa res, ja ho sé, però simbòlicament, vull dir, simbòlicament, és això una mica el que vull dir. Llavors, l'última reflexió que té a veure amb això, i que jo vinc pensant darrerament, la matriu del catalanisme és cultural. La matriu del catalanisme és cultural. De la matriu cultural surt, les grans realitzacions són culturals. De la matriu cultural surt el catalanisme polític. Però el catalanisme polític neix d'un teixit que és cultural. I jo crec que hauríem de... I en el teixit cultural, en la dimensió cultural estem d'acord. Gent que està molt propera, inclús del PP, jo ja ho veieu que no soc del PP, no tinc cap simpatia, però el PP no ho tinc mai. Però inclús, vull dir, la cultura catalana també forma part de Valentí Puig, per dir alguna cosa, clarament. Clarament, i això ho hem de recuperar, i si ens dividim políticament tenim més dificultats. En canvi, culturalment estem units en això, culturalment estem units. Hi ha la cosa de l'Arnau, que és pessimista respecte a la llengua catalana. Jo no ho soc tan pessimista respecte a la llengua catalana. És obvi que vivim en una societat bilingüe, però altres societats europees són quasi bilingües. Els holandesos, que tot ha anat, els suecs, són quasi, tenen més força per defensar la seva, cert? Però són quasi bilingües. Les universitats... La majoria de cursos, també el grau, són en anglès. La majoria de la gent sap anglès al carrer. A Holanda també saben alemany, a moltes zones. Jo crec que això és una riquesa, si la portem bé. Crec que som capaços, jo crec, òbviament, que tothom ha de saber el català aquí i que, per tant, el català ha de tenir el reconeixement que ha tingut. Jo crec que això és una de les coses que s'han fet bé en aquest període, però no sóc pessimista a tractar tant de bo, siguem capaços de crear, jo ho vaig intentar a la universitat, que hauria de ser més fàcil, però a les universitats més o menys ens n'hem sortit, que a Catalunya hi hagi tres llengües, català, castellà i anglès, que l'anglès és necessari al món avui, no? I un bon lloc per a començar això és a la universitat, que la gent n'hauria de saber una mica més i per tant és més possible. Jo no soc tan pessimista, però el que vull destacar d'això és aquesta qüestió de que el catalanisme és un moviment cultural, i és de manera derivada a un moviment polític, però és un moviment cultural.
I si ens fixem en el cultural, si ens fixem en la dimensió cultural, això ens apropa. Ens apropa a tots els que ocupem aquest espai. En canvi, el polític ara ens divideix. En un moment no, en un moment el catalanisme polític va agafar des dels independentistes fins als més conservadors. En un moment el catalanisme polític va ser una casa de tots. En un moment ho va ser. Però ara, en aquest moment, ja no sé si això es podrà recuperar, el catalanisme políticament està dividit. Però culturalment no. I jo, que predico la concòrdia, no m'insulto molt, però predico la concòrdia, doncs crec que encara hi ha una possibilitat per a la concòrdia. Deixa'm dir només una cosa, ja que dic la concòrdia, al Comune de Siena, si alguns heu estat, ho recordareu, al Comune de Siena hi ha uns frescos impressionants del segle XIII de Lorenzetti, que és un pintor important italià, i el centre d'allò que es diuen del bon i el dolent govern, del bon cativo govern. I al centre, a banda de la saviesa i la justícia que inspiren tot, hi ha, i això és una cosa del pensament medieval en aquest moment, hi ha la concòrdia, que iguala a tots i els reparteix uns fils que van tots junts als ciutadans, els iguala. Jo crec que en aquest moment ens falta una mica la concòrdia al nostre país. Crec que això. Gràcies. El País Valencià, el meu avi era d'Herbers, que és un poble a 15 quilòmetres de Morella, i de fet hi vaig sovint. I realment, si parlem de la llengua catalana, segurament aquella zona dels tres reialmes, dels tres regnes, on connecta Vallerroures, el Matarrany, els ports, és on més català es parla de tota l'àrea lingüística catalana. I segurament una Catalunya independent tindria efectes negatius sobre la resta de territoris. El que no estic segur és que una Catalunya no independent tingui prou potència per irradiar durant dècades o segles el que irradia, que és una supervivència viscuda a cada territori a la seva manera, però que ve d'un... necessita la llum d'un centre. Sense aquell astre rei al voltant del qual donen voltes i això a València segur que no agradaria, doncs no, la llum no acabarà arribant. I València potser d'aquí 50 anys o 100 anys torna a ser el nucli i el centre de la cultura catalana, però necessita Barcelona ara mateix. Sí. Això Raimon va venir a Barcelona a viure i a la universitat, sí. I tot plegat. Per tant, és un debat complex, és evident que és complex, però jo crec que sense una república, el català, el model que, com li vulguin dir, no existiria. Pel que fa a les repúbliques monarquies, evidentment és anecdòtic. Les monarquies escandinaves són les que van facilitar els principis més liberals i posteriorment els estats del benestar amb la socialdemocràcia, ja a principis del segle XX, a Suècia, Dinamarca, on sí, Finlàndia era una república i per tant va passar el mateix, quan s'independitzen dels russos, per tant no ve a ser el cas. El que passa és que la monarquia espanyola s'ha caracteritzat per tot el contrari, és a dir, ha sigut sempre un fre a tot avanç liberal. D'acord que van lluitar contra els carlins, però bé, els carlins estaven allò tan enrere que la Revolució Francesa els semblava un atac a tot plegat. Però la monarquia espanyola ha frenat sempre qualsevol tipus d'evolució democràtico-liberal. Pel que deia Joan Josep, hem fet moltes coses malament, hem fet moltes bé, és evident. És evident. El sistema educatiu primari, secundari, ho veus a vegades quan ets professor a la universitat, potser aquí hi haurà mestres, l'altre dia en una conferència es van indignar dues mestres de secundària perquè vaig dir que arribaven alumnes a la universitat amb un nivell de coneixements i fins i tot de mecanismes allò per desxifrar certes coses bastant millorable. Però el problema és que el que hem de poder fer, per molt que siguin competències de la Generalitat, que sempre poden ser exclusives però són sempre qüestionades, hem de poder gestionar de manera absoluta. És a dir, quan Cambó escrivia allò de la Concòrdia, després Bofill i Mates als anys 30, sí, quan estava parlava d'una Espanya amb realitats internes que vivien cadascuna la seva realitat. I en tot cas acordaven una sèrie de coses comunes. El que no ha sigut l'estat de les autonomies ha sigut això. De cap de les maneres ha sigut un model federal. De cap de les maneres. Volia ser una imitació, però no ho ha sigut de cap de les maneres. I per tant, de fet, d'aquí ve tot això. Aquest catalanisme que deies ampli podia viure en un estat
que li permetia una certa vida al marge, una certa vida a part dins. Això es trenca absolutament. Es trenca amb els governs d'Aznar, sobretot amb la majoria absoluta del 2000, i el PSOE no ho recomposa. Perquè les paraules arriba a un punt, i això li passa al mateix als independentistes, que tanta retòrica, arriba a un punt que van caient allò al butxac que està fora i van caient. Per tant, jo no li veig... Tot té possibilitats de modificació a la vida, no? Però jo no li veig un marc de... una taula de diàleg en el qual uns i altres escoltin. Han d'escoltar més un que els altres? Bé, qui està qüestionant l'ordre establert té uns arguments, i l'altre és el que ha d'escoltar. No perquè podem estar més a favor o en contra, però si algú t'està qüestionant, escolta'l. Jo no veig, no oloro, no el viu aquesta voluntat d'escoltar. Però que fa relacions comercials amb Aragó, és evident que l'economia catalana, en una independència unilateral, sense cap mena d'acord amb ningú, doncs tindria problemes temporals, no té més. Que això tingués uns efectes a mitjà, a llarg termini, de dècades de reducció del PIB... No, tot això ho dic per tu. Ho dic que allò que tingués uns efectes catastròfics, tampoc ho acabo de veure. És evident que tindria uns efectes. Perquè tota la vida tot canvi, la mateixa entrada de la Unió Europea, la creació de l'euro, ha tingut uns efectes en les economies europees i a vegades no positius. A vegades negatius per molts països. Per tant, és evident que això podria passar. La relació amb Llatinoamèrica. Tu aquí deies que era molt optimista, jo et veig molt optimista en aquest marc mental, cultural, ampli de la hispanitat o de Llatinoamèrica, que jo no el veig, jo sincerament no el veig. I quan vaig a Madrid no el veig. Vaig veure una exposició d'uns editors argentins ara fa uns dies, allà del Cervantes, però jo no l'acabo d'olorar. És a dir, em resulta decebedora com la política espanyola, la cultura castellana, espanyola expressada en castellà, s'ha negat a obrir-se a les cultures amb altres llengües dintre de la península Ibèrica, inclòs Portugal, i em resulta també decebedor com de poc ens arriba i se'ns irradia cultura llatinoamericana. Em resulta absolutament decebedor. I per tant, no acabo de veure que això em gestionés, em provoqués un greuge en el meu hàbitat cultural. I això és una crítica que els hi faig sempre quan trobo política espanyola i no acaben d'entendre, però jo trobo que Llatinoamèrica està absolutament desaprofitada. El món anglosaxó parla molt més entre ells, els editorials es publiquen molt més entre ells, i en canvi això no. I per tant això té una conseqüència també en la impossibilitat de debatre i de relacionar-se amb les cultures magastellanes de la península Ibèrica. Podríem haver sigut una Suïssa. És veritat que Suïssa són monolingües, els cantons, i això aquí és impossible. És que tenim una particularitat que ens fa diferents de les altres realitats. Podem posar el cas de Brussel·les, on hi ha flamencs i valons, neerlandès i francès, però predomina el francès. Però hi ha una frontera lingüística a Bèlgica. En canvi, Catalunya no té una frontera lingüística. I això és el que ens fa extraordinàriament complexos a l'hora d'intentar gestionar aquesta amalgama de persones i llengües que hi ha en aquest país. Per això crec que som nosaltres mateixos els que podem gestionar-ho. Amb una interferència exterior hi trobo un element que ho dificulta encara molt més. Ens podem acabar odiant aquí o no, o podem acabar com Irlanda parlant anglès i s'ha acabat. Però el debat ha de ser interior. El tercer actor ho fa tot molt més complicat. I ho deixo aquí, que si no... Que bé, deixem que digui més. Tots dos, ara s'absent. Moltíssimes gràcies a tots dos, a Joan Josep, a Arnau. Ha estat constructiu i ha estat sobretot en concòrdia, que és el que es tractava. Precisament ara el que fem, com havíem anunciat, és el recte final de l'acte. Obrim el torn de paraula per tots vosaltres, ens acompanyeu. Així és que si algú vol intervenir, si algú vol plantejar alguna qüestió en concret en un dels dos ponents o tots dos, doncs ara és el seu moment, aviam. Van a buscar el micròfon, ara mateix, de la costa. I comencem per allà, que hi havia una noia, just aquí al mig. Sí. Jo
gent que anem primer cap allà, després anirem cap al fons i finalment allà. Sí, és una pregunta per... Un moment, sisplau, ens pots dir el teu nom? Sí, Marc Matías, de l'Associació d'Advocats Voluntaris. Bueno, és una pregunta, de fet, més aviat penso que és una reflexió i és arrel de la ponència o les manifestacions que ha fet el doctor Moreso, que deia que per assolir el tema del associacionisme o subsidiàriament més nivell d'autodeterminació, la postura de Madrid seria el diàleg, no? Feia referència també a Escòcia dient que ells tenen paciència, paciència, paciència. Però el que se'm trasllada a mi aquí, i atesa l'actitud del govern de Madrid, primer amb el PP i després amb el PSOE, que no se'n sortirem, és que més que paciència tindrem que resignar-nos. És aquesta la meva reflexió. El que se'm trasllada a mi. Gràcies. Òbviament, la resignació no és igual a la paciència. Jo he dit que ho deia Salmo, això de paciència, i que no es deixessin tu per la... tenim pressa, no? Que en un moment, ho recordeu, va ser moto, no? del procés. A veure, jo crec que aquest moment és molt delicat perquè els dos governs són molt fràgils. El govern de Catalunya és molt fràgil per dues raons, que avui hem assistit a una de les escenes, una per la divisió, que no sabem com acabarà, però que per la divisió, no vull dir divisió, però per les dificultats entre el PDeCAT i Esquerra Republicana, o entre Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, com vulgueu, que fa difícil, l'altra perquè els dos junts no sumen la majoria encara. Necessiten la CUP i la CUP posa a vegades les coses molt altes. Això fa que el govern sigui fràgil. El govern de Madrid és molt fràgil, molt fràgil, i ara jo crec que, jo diria el que jo faria si estigués al seu lloc, però el govern de Madrid és molt fàgil perquè té 84 diputats de 350. I això és una fragilitat en una democràcia parlamentària enorme. Això seria diferent si fos un sistema presidencialista, però en una democràcia parlamentària això és una fragilitat enorme. Llavors, tu no el pots portar, és a dir, si es pressiona amb ultimàtums, com ha fet el president Torra, fa dos dies, bueno, doncs caurà, òbviament. Això, si tu vols que caigui, ja està bé, per exemple, l'ultimàtum. Caurà i no sabem què passarà en un altre govern. Què es pot fer si tu no vols que caigui perquè potser millor aquests que els altres? Si tu no vols que caigui, es poden pactar, per exemple, ara coses en els pressupostos podrien pactar moltes coses. Moltes coses, podria aconseguir molt. En els pressupostos s'aconseguia molt, i això ho vaig saber inclús quan era rector, perquè quan governava Zapatero, que contaré una cosa que no he contat mai públicament, però ara la contaré, que ha passat temps. Quan governava Zapatero, sempre hi havia, clar, les esmenes, i llavors posaven d'acord al Parlament les esmenes a la llei de pressupostos. Les esmenes a la llei de pressupostos en els anys bons de l'economia, hi havia diners, hi havia molts diners, i nosaltres pues, que buscàvem pues, algunes partides per als centres de recerca i això de la universitat. Us ho dic, de veritat, algun Pau Fabra. I ens trucàvem, ho dic això, però això és el que no he contat mai, ens trucàvem Andreu Mascolell i jo, i ell em deia, tu parla al PSC, que tens més d'allà, tu parla al PSC i que et presenten aquestes esmenes, i jo parlo amb Convergència i presentem les nostres esmenes, i sempre vam sortir-nos, i vam treure uns quants milions d'euros, no parlo de pocs, uns quants milions d'euros, però al PRD, que és un centre associat a la Pompeu Fabra, a la Sagrada Vida School of Economics, però en això sempre vam sortir-nos. Vull dir, aquest és un moment que es pot aprofitar per aquestes coses. Ja sé, això és peix al cove, ja és obvi, és obvi. Però ara crec que no es pot, que tu no pots fer res més. Pots començar a parlar del que deia l'Arnau, de canviar la cosa perquè se n'adonen que un dia haurà d'haver un diàleg. Si la solució no ha de ser la independència, ha d'haver una reforma constitucional, la constitució d'un estat federal de debò. I si no se n'adonen d'això, malament. I això s'ha de començar a parlar en calma i se'ls ha de començar a dir molt clarament, molt clarament. Però ara no els pots apretar més, perquè si els apretes cauran. Perquè això,
perquè la democràcia parlamentària és així. Ara s'ha de tenir una mica d'imaginació. Jo he llegit aquest estiu també el llibre, que el recomano, perquè és una persona molt equànim. El llibre d'Eliot, que potser és hispanista més prestigiós, Escots en Catalans, que acaba de publicar, no?, aquest estiu, Escots en Catalans, i al final diu una cosa, el llibre val la pena com a tal, diguéssim, però al final diu una cosa que no està mal, no?, que diu, bueno, a vegades a la política li falta imaginació. Li falta imaginació per a trobar unes altres solucions. Per les dues parts, no estic dient ara, per les dues parts. I potser aquest és el moment, però és el moment de posar les bases d'un debat que després hem de tenir. Però, i és aquesta la cosa que jo penso, així potser es pot, potser no surt bé. Potser no surt bé i la política i la història és complexa, com diem, i jo no tinc la garantia que surti bé. Però resignar-se no, però demanar a l'altre allò que l'altre pot donar. Allò que no té, és a dir, la reforma constitucional o el referèndum per a declarar vinculant, com a vegades diu, perquè la independència no te'l pot donar, aquest govern. Això no ho obtindràs. Pots obtenir que caigui. Sí, pots obtenir-ho, i si aquest és el teu objectiu polític, però la meva pregunta és, hauria de ser l'objectiu polític del president de la Generalitat, de la majoria parlamentària de Catalunya, que caigui el govern de Madrid en aquest moment? Una qüestió per reflexionar-ho. Valorant el que deies, a veure, hem de pensar també que Salmon no arriba mai a tenir un percentatge de vots. Perdona, Arnau, sigues una mica breu, perquè hi ha bastantes paraules demanades i miraríem de que la participació de la gent fos el màxim d'abundant. No ho dic per interrompre'n, simplement ho dic perquè... Cosa curiosa, que normalment a la primera intervenció sempre costa, avui hi havia moltes mans aixecades des del primer moment, i això no passa habitualment. Doncs res, poso tres coses sobre la taula. Vinga, doncs passem doncs a la segona. I el Partit Nacionalista Escocès o Nacional Escocès mai arriba al percentatge de vots que tenen, que van tenir el 2015 Junts per Sí més la CUP, ni el percentatge de vots que tenen avui en dia el Parlament de Catalunya, i tot això el govern britànic decideix acordar-ho. Per tant, i no feia 20 anys que ho estava reclamant, feia pocs anys que havia arribat al poder Alex Salmond. La unilateralitat és perillosa, com tota la vida, el que passa és que és de l'única manera en la qual aquest conflicte s'ha posat sobre la taula. Dramàticament. I de fet, l'1 d'octubre no era un referèndum per voler proclamar la independència, era una mesura de pressió per arribar a una negociació. I per això es va proclamar el 27 i se'n van anar tots, perquè no era l'objectiu aquest, no era defensar-ho allò als despatxos i ordenar els Mossos controlar el territori, era forçar una negociació. Per tant, és difícil de veure com s'arribarà un dia a parlar, i amb això acabo. Van acabar parlant Gerry Adams i Martin McGuinness del Sinn Féin i de l'IRA i el reverent Paisley, i en Paisley van acabar parlant, i es mataven entre ells pels carrers d'Irlanda del Nord. Aquí ningú es mata. Per què costa tant arribar a parlar? Per què costa tant? Teníem un segon torn demanat. Val, després venim cap allà, hem d'anar, que estava demanat abans, i després tornem de venir. Doctor Moreso, el respecto... Ens pot dir el seu nom, sisplau. Joan Mangual, professor químic titulat. Endavant. Ai, jubilat. Endavant. Doctor Moreso, perdoni, però... Si jo fora de Ciudadanos estaria indignado, perquè vostè ha donat més raons a favor de la independència que el seu contrincant. D'inconvenients ni un, només dificultats. La unilateralitat és l'únic que ens deixen. Vostè no voldria ofendre, sobretot al respecte del món. No. Ni és votant del PP, ha criticat el PP. Sap que Ciudadanos l'han creat els poders fàctics per anar contra Catalunya i el català i la immersió lingüística i tot això. L'únic defecte que té és que, esclar, és del PSC, pel que he vist. I esclar, el PSC vol esperar 300 anys més. I no. Nosaltres, i a més a més, ja no ens conformem amb les bolles, volem el pas sencer. Aleshores, el problema, Catalunya, els catalans han tingut el defecte de parlar d'independència. I la independència no existeix. O sigui, nosaltres ara depenem de Madrid. Bueno, ens toca la pera a Madrid, no? Ens fa les lleis Madrid i el que sigui. Si quedéssim a la Unió Europea,
dependeríem de Brussel·les. I si fóssim, si no ens volen a la Unió Europea, que estic segur que sí que ens volen, i abans d'un any ja seríem dins, doncs seríem com Suïssa, que tampoc és independent. Depèn dels poders fàctics, d'aquests que han creat Ciudadanos, que a vostè no li agrada. Teníem per... Vostè diu, com primer inconvenient, diu que no som prou. Li haig de demanar brevetat, sisplau. Sí, sí, però li haig de dir totes les... Doncs molt de pressa, sisplau. No som prou, però és que no ens deixen comptar. Vostè, els animalistes, com els compta? A favor de les corrides de toros o a favor de Catalunya que la té prohibida? Hi havia 18, si no m'equivoco, 18 maneres de deixar fer un referèndum. I no ens han deixat. Esclar, ha sigut el PP, però el PSOE i el PSC ja els hi va bé. El reconeixement internacional és lògic. Ni les empreses ni el poder li agraden els canvis. Però quan ens declarem independents, què es pensa que trigarem? 3 mesos o 4 mesos a que ens reconeixin? Ja ens hem declarat independents. I ha passat un any. No ha durat ni un minut. Oh, i no, el 27 d'octubre va votar el Parlament de Catalunya, li recordo, i això és el que repeteix tots els dies el president a l'exili. Ho van retirar immediatament. No van retirar. La declaració està feta, aprovada al Parlament i no retirada. Ara diuen que no té valor vinculant perquè no sé què diu l'exposició de motius. No sé, és el que es va agafar la presidenta Forcadell. Però van votar, la declaració d'independència està votada. L'exportació a l'Aragó. Les empreses compren a qui ven més barat i ven millor. Entén? És així, les empreses compren a qui ven més barat. I nosaltres tindrem 16.000 milions per rebaixar els preus. 16.000 milions no són veritat. Això ho sap tothom. El primer l'Andreu Mascolet. Escolti, pregunti-ho amb el Toro, com en Toro diu que sí. I si no són 16, són 14. I si no, 12. Amb 12.000 milions podem millorar l'ensenyança primària? El nivell que vostè vulgui? És que el tema aquí no és la independència. És que tenim... No ens agrada l'Espanya dins de la que som. No ens agrada. No ens agrada un país dominat que vota el PP. Que el PP és majoria absoluta. I nosaltres tenim l'oportunitat de fer un país nou. I fer-lo nosaltres, no que el facin els polítics. I aquest país nou el podem fer millor. Sisplau, que ja portem una estoneta. Ja, no, no, ja, més o menys la seva idea ha quedat clara. No. Jo diria que sí, eh? És que, no, bé, jo crec que votaria que sí. A fer un país nou, millor, sense vividors. Doncs li donem l'oportunitat a que ens ho digui. Li donem l'oportunitat a que ens ho digui. No em digui que Latinoamèrica no estaria a favor de la independència. Perquè no veig que ningú hagi demanat tornar a Espanya. Perquè hi hagi més temps, eh? Però si volen, després parlem vostè i jo fins a les 10. Convido a sopar. Doncs vinga, ja... No, respon breument. Molt breument, perquè m'ho demanen, a més... Només una cosa, una putada, si es vol. Ciutadans, encara que després va ser donada suport per les coses fàcils, de la dreta catalana. De la dreta catalana, ho recordo, si no recordeu les declaracions del president del Banc de Sabadell. Però quan es va fundar, no. Jo ho sé directe això perquè conec alguns que el van fundar, no. El van fundar, sí, per altres raons. El van fundar persones concretes que tenen noms i cognoms i que jo conec per altres raons. Però això és una precisió, és igual. De fet, ara està suportada pels poders fàctics, realment. No, no, jo em quedaria una cosa del que vostè diu. Òbviament, si hi hagués una manera de construir una societat molt millor, jo m'hi apuntaria. Si jo cregués que el que està en joc és l'utopia de Tomàs Moro i l'altre, doncs m'hi apuntaria, però no ho crec, això. No ho crec, soc realista, crec que això no és veritat. Però vull dir una cosa només. Jo no he sigut mai gens, vostè diu que aquest és l'argument central, jo no he sigut mai gens partidari de l'argument econòmic. I jo crec que això és el que ens fa més antipàtics, absolutament més antipàtics, més similars a la d'allòs del nord d'Itàlia, a la Lega Nord, a la Lega Nord i la Padània, i la Padània diuen Roma ladrona, són ells uns que van inventar això, Roma ladrona. Jo aquest argument crec que és el pitjor.
Ho sento, ho dic com ho sento. Crec que els que ens fan més antipàtic respecte a la resta, crec que aquí nosaltres hem de ser conscients que hi ha molta gent que viu aquí que ha vingut dels altres llocs i que se sent molt ofesa quan diem això. I crec que una altra cosa és, això no vol dir que no haguem de discutir les balances fiscals, l'ordinalitat i les coses que s'han discutit. És obvi, és feina dels polítics. És obvi que ho hem de discutir. Però fer el nostre leitmotiv, Madrid en roba, crec que és la pitjor jugada del catalanisme. La pitjor, jo crec que és la pitjor. Ho sento, és la meva percepció, potser la meva trajectòria també va per aquí, és la pitjor. Vostè deia, bueno, 300 anys del PSC, hi ha una solució que alguns han dit, potser per a una manera menys traumàtica d'independència, que tots ens comprometem per a que la construcció d'Europa vagi més de pressa i el dia que sigui Europa una federació realment, llavors canviar les fronteres interiors és més fàcil. A Suïssa és més fàcil, a Estats Units és més fàcil, canviar, perquè dintre d'Europa llavors tenir una cadira més clarament, potser rellevant, jo apostaria per, jo soc europeista, apostaria per aquesta via, apostaria per posar tot l'esforç en què la Unió Europea, que crec jo que és necessari per Europa, això és un altre punt, la Unió Europea esdevingui un estat, certament, de veritat un estat, on no és possible el Brexit, per exemple, debería haver un estat, i llavors canviar les fronteres interiors és d'haver una cosa més fàcil. Als Estats Units s'ha canviat diverses vegades les fronteres interiors, i a Suïssa fa poc va haver un referèndum del lliure, no sé què, i s'ha canviat, i bon punt. Seria encara... La Unió Europea només és un club de nacions. Només és... Un club de nacions. Bueno, que sigui, seria encara menys optimista en aquest sentit, des que hi ha el club de Visegrad i estats de la Unió Europea, que quasi la volen destruir, ara, és encara més complicat. Ara està molt, però és un repte, bueno, és un repte que val la pena. Vinga, anem cap a la tercera intervenció, sisplau, per aquí estava demanada feia temps, exacte, i ens quedarà molt poc temps, només en podem fer més. Ens sap greu, estava demanada per allà baix, la conservem. Hola, bona nit. El meu nom... Sí, sí. Perdó, és que no et veig, em sap greu. El meu nom, Jordi Torroella. Gràcies. I bé, jo vull ser pràctic. I la veritat, em sento una mica frustrat després de la xerrada. Perquè realment es parla del que hem parlat és d'un tema cultural i lingüístic. Principalment, al principi, no sé, una mica com a... No tinc tanta cultura com vostès, però una mica romàntic. I la veritat, la meva pregunta és, per què demanem la independència? I ara ha començat a tocar vostè una miqueta, senyor Moreso, el que és realment la raó. I em fa greu també del que diu. O sigui, realment, els catalans, els que vivim aquí en aquest territori, i quan dic catalans, és també els que han vingut. Jo, la meva àvia era andalusa, i aquí és el problema que tenim també, i que hi ha una sèrie de senyors que juguen un joc brut i ens volen enfrontar amb això, i realment els que estan ben arrelats aquí ho tenim molt clar. El tema és de que el que tenim que parlar i ens hem de sentar a la taula és realment pura i dura econòmicament, que vostè diu que no li agrada gens això, però és així. És així de clar, i començant que ara està sortint també, com ha dit aquest senyor d'aquí, que hi va haver la dreta catalana, que també s'ha vist que estava jugant un joc brut que ja fa molt temps que intuïa, de què es tiraran la pilota. És que Madrid, és que aquí, és que Barcelona... No, a veure, aquí, Catalunya, el que volem és realment poder manar de la riquesa que creem. I aquí el tema està en què no s'ha tocat res i marxo frustradíssim. Perquè realment, que vostè en digui més o menys romànticament, de que si la cultura, que si l'educació, que si la universitat... Miri, perdoni, a veure, aquí estem emprenyats, i estem molt emprenyats, i per què ha vingut tot això? És perquè realment estem cansats, de veure que fotem un far de pencar, i que després els calés no arriben. Vostè ha dit, sí, sí, en els temps que anàvem bé les coses, hosti, tu demana per aquí i jo demano per allà. A veure, què passa aquí?
O sigui, si internet i les redes socials en van plenes de lo que està rebent a les altres llocs d'Espanya, el que és un universitari, el que està marxant d'aquí d'impostos, el que estan rebent els altres, i aquí no es reben, i no retornen. Això és el que m'agradaria que es parlés. I després, la qüestió de que fa molts anys, vostè que és de Tortosa, jo he treballat a Tortosa, he viscut a Tortosa, eh? I jo a la 340 he vist molts morts. I resulta que això, aquesta vergonya, saps per què és? Li diré jo. O sigui, i per què s'està fent malbé tant el territori de que si hi ha una 340 i hi ha ara una A27 i encara no s'ha acabat? Saps per què? És per la política. I és vergonyós que ens tinguem que matar les carreteres. Jo he passat més d'una vegada, tres cotxes a la vegada, per la 340. Eh? I després te'n vas a la resta de l'Estat i resulta que dius, collons, què passa aquí? Jo me'n vaig anar a Portugal, a l'Expo, i dic, què ha passat aquí? I passes de Saragossa i deixes de pagar. I el que tenim que parlar és de diners. I deixar-nos de tonteries de que si la llengua, i que si València i no València, i que si el català i que si l'educació. Tenim que sentar-nos a la taula a parlar de diners. I Europa no ens dona la independència, eh? Perquè tot aquest joc és de les grans èlits. Eh? Estem parlant de grans èlits. I el que són els polítics són uns titelles. Uns titelles que el que estan és de dalt, movent els fils. I el que estem cansats és de que hi hagi tanta gent que està 4 dies al palco i després se'ls tingui que mantindre. I que hi hagi un rei que se'l tingui que mantindre. I resulta que no hi ha calés per moltes coses. I resulta que els diners... Jordi, sisplau, escolta. Llavors la meva pregunta és, escolti'm, senyor, per què demanem la independència? La demanem perquè no ens deixem parlar el català? Perquè resulta que aquí hi ha diferències amb la llengua? O per què demanem la independència? Els hi pregunto els dos, per què demanem la independència? Gràcies. Gràcies, Jordi. Jo crec que... Jo molt clara, no tothom la demana per la mateixa raó. Hi ha gent que la demana per una raó i hi ha gent que la demana per una altra. Això és la resposta. Sisplau, ja són vora 9:15 i en principi havíem d'acabar poc més enllà de les 9. Soc ràpid. Jo crec que la resposta és aquesta. Hi ha gent que demana la independència per una raó i hi ha gent que la demana per una altra. Aquesta és la resposta sense cap dubte. Jo crec que això, la insatisfacció que vostè mostra és una insatisfacció que està a la nostra societat, a amples capes de la nostra societat, ha hagut una crisi econòmica molt dura que, a més, la mala gestió, en la meva opinió, dels responsables a Catalunya, Espanya i Europa, ha fet recaure sobre els més dèbils i, per tant, ha fet recaure la part sobre els més fràgils. De fet, se sap que els més rics s'han enriquit més durant aquesta crisi encara i, per tant, això és una falta de sensibilitat, que per exemple no es va tenir després de la Segona Guerra Mundial i quan es va construir Europa, i per tant això és molt greu, el que vostè denuncia és molt greu. Jo dic, i això val per a tota, això val per a tota Europa, en realitat, i en especial per al sud d'Europa. Això és el problema de Catalunya i de Castella i de Grècia i d'Itàlia, ara mateix. El problema és aquest. Jo crec que si aquest problema l'ataquem amb la insolidaritat que representa, nosaltres, si tinguéssim els nostres diners, ho faríem millor, crec que no ens ajuda a construir una societat millor. Crec que això ho he de poder dir, diguéssim, és la meva posició, ho dic clarament, i això a Itàlia és una cosa òbvia, és qui ha galvanitzat això, és l'extrema dreta a Itàlia, me refereixo, això és una cosa clara, i qui ha fet això de Roma ladrona i al sud no treballa ningú i ens roben els nostres diners i viuen millor, tot això són estereotips, jo no estic d'acord. Crec que vostè podrà entendre que jo respecto que vostè pensi així, però no estic d'acord. Crec que és dolent per al catalanisme, per a la societat catalana, centrar-se, focalitzar-se en la qüestió econòmica i en el discurs del que volem nosaltres és administrar els nostres diners perquè els altres ens roben. Crec que això és una mala direcció. Un momentet, l'Arnau González, que doni també l'opinió sobre aquest tema que ens ha plantejat el senyor Jordi, i llavors ja, com dèiem, ja són 9:15 del vespre, donarem una última paraula al senyor Lluís Miquel Pérez per acabar l'acte.
És evident que hi ha diferents motivacions, motius, arguments a favor dels quals es reclama la independència, i l'econòmic, més que l'econòmic, la manca d'un funcionament eficient de les infraestructures, serveis públics. Jo he vist que he d'utilitzar Rodalies cada dia i evidentment allò no funciona. És un element més a una... És a dir, la qüestió econòmica amb la crisi financera dels últims anys i evidentment el greuge econòmic que pateix Catalunya, també pateix el País Valencià i les Illes Balears, però especialment Catalunya, va sumat a un rerefons político-cultural que és el que sumat ens porta a la realitat que vivim avui en dia. És a dir, sense un rerefons cultural, lingüístic, de manera de fer política o d'organitzar la societat, on en aquesta, per exemple, la catalana, la societat civil és molt més activa que no pas a la societat espanyola, la qüestió econòmica no hagués agafat, no hagués pres de la mateixa manera. És a dir, jo no ho focalitzo tot en l'economia, perquè l'economia és un element que catalitza i que ens porta, o que porta moltes persones que a partir dels altres elements culturals i lingüístics no s'hi apuntarien a apuntar-s'hi. Però és una suma d'elements que ha coincidit en un període i que evidentment des que va morir Franco i Espanya es va convertir en un estat autonòmic no ha corregit mai el greuge econòmic de certs territoris, ni el corregirà, perquè el model, perquè el model, l'estructura de l'estat que s'ha fet, viu d'això, bàsicament. Viu d'això, i aquí hi ha dos funcionaris, s'ha funcionalitzat a Espanya, i ningú li dirà ara als funcionaris de la Universitat de Càceres o d'on sigui, de Huelva, de totes les capitals de província d'Andalusia, que han de perdre el seu lloc de funcionaris. I això és difícilment reformable. Per això crec que Espanya, com a estat, necessita algun tipus de xoc, de moment zero, d'una crisi que li provoqui algun tipus de reflexió profunda, sigui la independència de Catalunya o no sé què sigui. Hi ha aquella novel·la de Saramago que la península ibèrica separa d'Europa, no ho sé. La pel·lícula és molt dolenta, però no ho sé, però necessita algun xoc. És evident que la qüestió econòmica és la que capilarment, allò a la superfície, és més evident. Però sola no portaria res. Sola ens portaria a la Lega, que per cert ja no és la Lega Nord, i ara ja és una Lega Nacional i governa tot Itàlia, però sola no ens portaria res. I és evident que la qüestió és que si això és el centre de l'argumentari independentista, ja dic que mai s'arribarà enlloc. Vinga, Jordi, sisplau, no podem. No, Jordi, no podem, sisplau. Teníem l'última paraula demanada, anem cap allà, sisplau. Moltes gràcies. Vinga, gràcies. Bona nit. Soc Lluís Miquel Pérez, ja ho han dit, i vaig ser ponent de l'Estatut Maragall, situat. Dubtava de venir, però ara, si no hagués vingut, no m'hauria perdonat. Perquè vostès, avui, tots dos, són professors, ens han donat una lliçó del que hauria de passar en aquest país. Només cal mirar els episodis d'aquests dos o tres últims dies, al Parlament. Això, doncs, no és que faci vergonya, però el que sí que hem de dir és en quin país vivim. I, home, ja sé que vostès no tenen unes posicions clarament enfrontades, diverses, diferents, però m'he fixat en el que ha dit el senyor González Vilalta, que ha dit, home, potser hauríem de tindre algun dia un diàleg interior, com, per exemple, des de posicions tan extremades com Ciutadans i la CUP. Vostè ha dit que a l'Ulster, allò que tant els agrada als Ciutadans, quan van dir, os vamos a montar un Ulster, que os vais enterar, doncs se reunien gent que es mataven a fora de la taula. Jo crec que aquest és el camí. El camí de fer la feina primer a casa, que la tenim malament, i després des de casa a fora. O sigui, des de Catalunya a Espanya. Això és difícil, serà difícil, perquè nosaltres sempre s'han de posar a la pell dels altres, no? I ja siguin d'esquerres o dretes, els mandataris espanyols són espanyols. I clar, això que els vulguin arrencar un braç o una cama, doncs és difícil i dolorós. Però aquest és el camí, no n'hi ha d'altre. I vostès que tenen accés als mitjans de comunicació, jo els hi prego, modestament, que ho vagin explicant, això que han explicat avui. Ja sé que ho fan, però si, amb més concreció o més contundència.
anant a la pregunta. Bueno, una qüestió prèvia i la pregunta. Vostè ha dit, senyor Moreso, que el catalanisme és un catalanisme cultural. I això no ho discuteix ningú. No ho discuteix. L'element troncal, sí, però no només és cultural. El professor Perenguera, que el senyor Arnau González Vilalta, com diu vostè també, doncs va fabricar tota la seva teoria de que van ser les classes populars les que van mantenir la llengua i la cultura tradicional. I és així. A més de la cultura hi ha la industrialització, l'obrerisme, components importantíssimes que fan que les estructures socials siguin diferents d'aquí d'allà. I Ernest Lluch deia que les estructures no són de les institucions, sinó que són del carrer. I això és el que hem d'aprofitar. Aquesta impossibilitat que històricament hem tingut de traslladar aquesta modernització a l'Estat, fer-ho aprofitant aquesta conjuntura. Perquè és que si no, no ho arreglarem. Ni operacions reformistes, ni res. No ho arreglarem. Doncs és així. Espanya és així i suposo que té tot el dret a ser així, encara que ens foti. La pregunta. Hi ha tres elements que tenim damunt de la taula. Un, el diàleg. Un altre és el referèndum. Qui pot negar que ens expressem com a Escòcia o com a Canadà? I l'altre, uns senyors que eren el nostre govern i alguns líders socials que estan a la presó. Amb una, diguem-ne, caragolada de la llei el més extremista possible. Però hem de tindre un objectiu. Jo, hi ha una qüestió que surt alguna vegada i m'agradaria saber la seva opinió. Tot això es podria canalitzar cap a una reforma constitucional que tingués com a objectiu que Euskal Herria i Catalunya fossin un estat lliure associat. Ho veu factible? Vegem, abans una cosa i li contesto això, per suposat que està bé i tenim molt d'acord amb moltes coses. I abans ho deia l'Arnau, però ens oblidem sovint, perquè ara a més està molt criticada, que a la transició democràtica era molt difícil el que van fer aquests senyors. Era molt difícil que Manuel Fraga, que havia estat un ministre que havia votat, ara em recordo exactament, no vull dir una mentida, però potser sí, la pena de mort de Grimau, potser sí, s'assegués amb Carrillo a fer la Constitució. I això ho van fer. Vull dir, no sé per què, jo crec que era més difícil el que van fer després de la mort de Franco, que canviar les coses ara, inclús fer de Catalunya i Euskal Herria un estat associat. Més difícil. Allò era molt difícil. Per sortir bé, són historiadors ja, n'hi ha molta cosa, no, jo no ho vull. Per sortir bé, com hauria pogut sortir malament? Però era molt difícil. Ara ja ens hem oblidat d'això. Per això era molt, molt, molt difícil. Jo a vegades els dic als estudiants, i me miren els ulls oberts, quan me pregunten això, tots els generals, quan va morir Franco, tots els generals d'un exèrcit que llavors sí era perillós, havien fet la guerra amb Franco. Tots els generals que havien en aquell moment. Fixeu si era difícil. Per tant, eren generals de la guerra. I es van asseure i ho van arreglar. No a satisfacció de tots, hi ha molts errors, etc. Però van constituir una democràcia moderna. Això van fer d'Espanya, un país que era un país atrasat, endarrerit, una democràcia moderna. Per tant, jo no soc pessimista. Un estat lliure associat, l'altre són llocs. És a dir, aquí, a veure, el problema és, s'ho ha dit Arnau, el problema és que la Constitució es va fer abans que es van que creessin les comunitats autònomes, per exemple, i és molt imperfecta com un mecanisme federal. Molt imperfecta. No té una càmera federal, perquè el Senat no ho és, no té les competències ben atribuïdes, no hi ha impostos federals per diferència a impostos, hi ha moltes raons per això. Hi ha la força, jo crec que ara no, ara mateix no, aquest govern no, però hi ha la força, jo la veritat només veig una solució, que és un estat federal, que pot tenir elements com aquests encara, elements que alguns estats encara tenen major, diguéssim, són confederats, si es vol, major autonomia, si es vol, política. Però crec que hem d'acabar així. S'ha de treballar sobre això. S'ha de també, és a dir, jo crec que els catalans
hem aconseguit més coses quan posem la nostra, diguéssim, la nostra dimensió i el nostre rostre més amable. Salmon, per exemple, va cridar molt que el National, Scottish National Party tingués aquest aspecte amable. Això ho aconseguiu molt. I jo crec que ara és una cosa que se n'ha donat, crec, jo no ho sé, però intueixo que això és el que vol Esquerra Republicana, que se n'ha donat d'això. Esquerra se n'ha donat d'això, intueixo. Intueixo, potser estic equivocat, no em feu cas d'això. Però, perquè si tu sempre presentes la mala cara, i això és el que ha passat en els últims mesos, malcarats, malament. Però, per què no? Per què no? Això és una possibilitat. Si algú treballa bé i argumenta bé, clar que es pot arribar. Ara, s'ha de tenir això, capacitats, s'ha de saber que els altres al principi diran que no, s'ha de fer alguna cosa perquè la dreta espanyola torni a la posició que va tenir a la transició a la UCD i no es quedi en les posicions més involucionistes que són històriques de la dreta espanyola, ho ha dit ara, i és que... Però jo no ho veig impossible. La història és feta de contingències i feta de fragilitats, no ho veig impossible. I hauríem de concertar-nos en aquesta direcció, perquè l'altre, vostès no ho volen veure, però l'altre, perquè creuen que serà que sí, que serà que sí, la majoria, però l'altre també pot ser una manera de donar-se cops contra la paret, perquè si és que no, de moment ja en tenim un de fracàs. Que una vegada, no vull recordar molt això perquè se'm diuen pessimista, però Marx, i això ho sap bé Arnau, va dir, fent referència a Hegel, que la història a vegades es treballa i repeteixen com a farses. Bueno, l'octubre del 2017 sembla la farsa de la tragèdia de l'octubre del 34. Ho sembla una mica, i una mica, Arnau. I jo no voldria això per al meu poble. Jo també vull dir una cosa, no em mirin així malament, soc català, i al final estaré els catalans, òbviament. Però crec que ara jo puc defensar el que crec que és millor per als catalans i no que ens deixem portar, bueno, això, a l'altre gran historiador nostre que va ser Vicenç Viver, ja ho deia, bueno, un país que va deixar portar per la rauxa i acaba molt bé, i li surt malament, i això és el que vull evitar, i això ho deia un catalanista indiscutible com era Vicenç. Aquesta és la meva posició, crec que no estic en mala companyia tampoc. Deixem ocupar aquest lloc del catalanisme, que a més ha sigut el lloc central del catalanisme. És ara que ho ha deixat de ser. És ara que jo estic en minoria, però aquest era el lloc central del catalanisme fins a fa 4 dies. Arnau. Arnau acaba, per això. Jo la qüestió de l'estat lliure, allò com l'estat lliure irlandès dels anys 20, el veig d'una extrema dificultat. Sincerament em resulta difícil conceptualment em resulta plausible com tota la vida i clar, quan parlem de la nostra vida present ens sembla tot molt més allò, el calendari ho veiem passar molt ràpid, mirem enrere, veiem les coses que han anat passant i li trobem més lògica. Jo crec que quan es parlava del diàleg interior entre Ciutadans i CUP, per dir-ho manera, és igual, Esquerra Republicana i el Partit Popular, hi ha una qüestió que Ciutadans o el Partit Popular no expressen amb claredat. És a dir, quan ells fan reclamacions de diners a Madrid, xoquen amb la mateixa paret. I aquesta és una qüestió que no s'explota prou des de l'independentisme, perquè també xoquen amb la mateixa paret. I després hi ha una altra qüestió relacionada amb el Partit Socialista a Catalunya que a mi em sap greu. És a dir, jo no sé si la traducció dels vots al PSC responen realment als posicionaments dels seus diputats al Parlament de Catalunya. No ho sé. Jo estic segur que hi ha molt votant del PSC, encara que n'ha anat perdent, que estaria a favor d'un referèndum. Però no hi ha la valentia, és a dir, les cúpules dels partits no tenen la valentia, i per això parlava d'Irlanda, perquè arriba un moment en el qual totes estan matant, però dir, ens estarem matant eternament? Haurem de seure i parlar d'alguna cosa, no allò com diu Casado amb la pistola sobre la taula, però haurem de parlar d'alguna cosa. Jo crec que les cúpules dels partits catalans tots, i els espanyols ja no diguem, no s'atreveixen a fer... Clar, ningú s'atreveix a jugar-se a la seva carrera política perquè en part podria estar d'acord, la classe política del sud d'Europa té una gran tradició de mantenir cadires i per tant li resulta difícil assumir una negociació en la qual pugui perdre, pugui jugar-se la vida política. Per tant, deia vostè, qui pot negar un referèndum? Pot negar qualsevol durant segles i segles. És a dir, qui podia negar que els indis o els pakistanesos estaven sotmesos a quasi l'esclavitud per part dels britànics i de les monarquies hindús
des de que van arribar la companyia de les Índies Orientals Britàniques fa 300 anys? Ho negava tothom. Tenim dret a esclavitzar-los, els negres? Sí. És a dir, es pot negar durant segles. Sí, es pot negar. I podem fer-ho, perquè la cultura política espanyola, a dreta i a esquerra, té en la qüestió nacional un element absolutament inqüestionable i gestiona l'Estat, i creu en l'Estat, i l'Estat ho és tot. I això és el que no ha entès el catalanisme convertit en independentisme, que no, tu no fas un envit a un Estat fent una proclamació i signant un paper. No, no, tu, si fas una cosa així, l'has de fer molt seriosament. I no et jugues a anar a la presó per simular haver fet una cosa. Si et jugues a anar a la presó, la fas. Si no, no haver-la fet. Era tot una mesura de pressió l'octubre passat. Una mesura de pressió que no va resultar perquè la política, la cultura política espanyola, davant d'aquest tipus de dialèctica, doncs torna a José Antonio, puños y pistoles, els puños y las pistoles. Vostè em ve a parlar de la urna i posareu el vot? Doncs no es preocupi, jo li respondré amb una dialèctica molt clàssica, que és la que ha tingut la monarquia castellana en comparació amb la monarquia catalana-aragonesa, que havia de pactar per necessitats bàsiques, doncs és la que ha tingut. I per tant, és difícil. I jo la pregunta, i amb això sí que acabo, jo sempre em pregunto, els votants de Ciutadans, l'1 d'octubre de l'any passat, com el van viure? Amb orgull de la intervenció policial? O hi ha allà una escletxa en la qual no acaben d'acceptar aquella actuació? Aquesta és la pregunta que hauria de fer el president Torra, els d'Esquerra Republicana, aquesta és la pregunta que hauríem de fer directament als votants, de Ciutadans i de Partit Popular. Vostès això ho analitzen i troben que és la solució? Perquè si diuen que sí, no hi ha gaire on agafar-se. Aquí, en aquest propi país, eh? Si hi ha una escletxa, és on es pot acabar de parlar d'alguna cosa. Però la cultura política fora de Catalunya, la política espanyola, és una cultura política difícilment que entrarà mai a dialogar res d'això, a no ser que hi hagi un percentatge de vot, que jo no n'hem parlat, i sí, el que havies enviat abans, l'unanimitat i tot plegat, jo superant el 51% ja en tindria prou per iniciar una negociació i una pressió exterior. Diplomàtics, cònsuls a Barcelona i delegats d'ambaixades a Madrid en converses que vam tenir amb ells l'any passat, deien, no, si vostès superen el 50%, el nostre problema és que no hi ha garanties. No, amb unes eleccions. Si vostès superen, perquè l'Estat no li permet fer un referèndum, per tant, si vostès superen els 50 en unes eleccions, sí, llavors vostès tenen una legitimitat per trucar les portes. Si no, per molt que Escòcia ho fes amb 50, si l'Estat s'hi nega, i s'hi nega amb la paraula i amb la porra, doncs és que resulta difícilment negociable res. Estic d'acord. Deixeu-me dir una cosa, perquè crec que enllaça tot el meu que diu, i quan ho deia ho pensava. Jo crec que entre les ignoràncies entre Madrid i Catalunya, per dir-ho així, hi ha una molt gran bidireccional. Els allà no comprenen que nosaltres tenim una capacitat d'organitzar-nos com a societat civil molt més gran que ells. Ells veuen com a estat sempre, i per tant no comprenen que els catalans són capaços de posar les urnes i ells no les han vistes, i no les ha vist ningú, no comprenen això. No són capaços de comprendre-ho perquè ells no ho podrien fer, una cosa com aquesta. Però nosaltres no comprenem que ells de l'estat en saben més, que porten molts anys en l'estat, i que de l'estat en saben més. Nosaltres en sabem molt més de la societat civil, però ells en saben molt més de l'estat. I això no vol dir que els doni cap raó, vol dir que tu has de saber assolir les potencials de l'altre, en qui t'enfrentes. Jo crec que això està bé que ens coneguem més, perquè ells ens desconeixen totalment. I per això no comprenen lo de l'1 d'octubre, que jo estic d'acord amb vosaltres totalment, no comprenen que l'1 d'octubre va ser per a tots els catalans, o hi ha molts catalans, moltíssims, jo no vaig votar, ja us ho dic aquí, però vaig sentir-me molt volgut i vaig estar a punt d'anar a votar només per aquesta raó, perquè l'1 d'octubre les càrregues policials aquestes representen una tal agressió i una tal manca del reconeixement dels catalans com a poble, i una tal agressió a la dignitat com a poble, que és molt raro que no se n'adoni. Però jo tinc col·legues que se n'adonen, que estan amb nosaltres, però tinc col·legues que no.
tinc col·legues que són molt progressistes en les altres coses i tal, i jo no els he pogut convèncer que l'1 d'octubre és un disbarat total. No els he pogut convèncer, jo a tot passa, no? Sí, sí. No els he pogut convèncer. I això tenim un problema. Vinga, doncs hem pogut confrontar idees, experiències i propostes, fins i tot, amb dos ponents de luxe, com són el Manuel González i el Josep Joan Molins. Sisplau, un aplaudiment per ells i gràcies per l'assistència.